Bé, em dic Jordi Maria Macaya i Bou, estic vivint aquí a Arsèguel, soc un nouvingut de fa uns 15 anys i vull parlar-vos avui d'un llibre que he trobat a la biblioteca d'aquí, l'Escola Folk del Pirineu, i que em va cridar l'atenció. És un llibre del Ramon Violant i Simorra, un folclorista autodidacta, que va fer un treball de, per exemple, aquest es diu Els pastors i la música. Aleshores, per què aquest llibre? Aquest llibre és perquè sempre m'ha interessat com que faig música i em dedico a la música tradicional, sempre he vist les llegendes, he vist les contalles, les cançons, però també m'interessa molt, la meva una vocació perduda, que és la d'arqueòleg, sempre m'ha interessat la cosa material. I aquest home ha treballat molt el que hi ha dins de les cases, els estris, i en aquest cas és d'instruments de música fets pels pastors i també, perquè aquest llibre està fet de 3 llibrets petits, dels infants. Aquests col·lectius que viuen una mica al llindar de les societats. Pertanyen, però viuen una mica apartats i es relacionen entre ells. Els nens entre ells, els pastors entre ells, i fan una música que no cal que l'escolti ningú. Ho fan per diversió, ho fan per passar-s'ho bé, per aprofitar els estris que troben a la natura. Ara que els nens no fan res sense tutoritzar, abans els nens agafaven i trobaven una escorça i es feien una trompa, trobaven un pinyol de préssec i es feien un reclam. I llavors m'ha interessat molt això. I he estat llegint aquests 3 llibrets, i he descobert aquest autor, el Ramon Violant i Simorra, que no el coneixia massa, la veritat és que no el coneixia massa, i em va cridar l'atenció aquest treball que feia sobre aquests temes. I aleshores, què? És molt maco el veure que en aquelles èpoques ja s'havia tingut aquella idea d'aprofitar materials que en principi no tenen cap mena d'interès comercial. L'escorça dels arbres, jo què sé, un cardo d'aquells secs per fer un tirco-traco, coses que per jugar però per fer música o soroll. Pot ser el soroll, això depèn de qui l'escolti. Els pastors igualment també estaven sols, no tenien per què tocar per ningú, màxim per les seves ovelles, pel seu gos, per amansar-los o per rituals màgics de protecció. Llavors es feien gralls de boix, es feien amb ossos, es feien flautes. Sempre ha sigut aquesta idea del pastor, una cosa idíl·lica. Des de l'època del segle XVIII, això tothom volia fer. Els reis tenien un lloc que era la granja per jugar-hi. I es vestien de pastor. És com aquella idea de l'home perfecte, aquell que viu al marge, també pertany, però viu al marge, i té les seves lleis pròpies. I en la música igual, la música es feien aquests instruments per disfrutar simplement, no tocant per ningú. Era aquest aire lúdic. El Simorra ho diu, hi ha 3 maneres de fer música. Una que és en els pobles hi havia aquestes 3 maneres de fer música. La dels cultes, que tenien les bandes, aquestes que havia de vent, sobretot, que eren músics de solfa. Després ell diu els músics de corda, perquè en aquella època la corda no era tan famosa com ara en la música culta, als pobles, i llavors aquests feien música d'oïdo, i feien balls, però d'oïda. I després deia els altres. I els altres músics són aquests, els pastors, que fan música d'una manera lliure, totalment desvinculada a lo que pugui dir un públic. Toquen per la natura, toquen per ells, toquen pels seus ramats. I això em va cridar molt l'atenció i m'he estat fullejant i llegint en diagonal algunes altres, perquè aquests 3 llibres se solapen molt. Inclús hi ha una cosa molt interessant, també són els dibuixos, que estan tots fets a mà, no per ells, sinó per uns col·laboradors seus. I bé, és una delícia veure aquestes coses que ens deixa la cultura popular, perquè si us heu fixat als museus, les coses de valor, de seguida les afanen no sé qui, però les coses de casa
Jo crec que estan allà els pots de perfum, les agulles de cosir, aquestes coses, sempre estan per allà, les tiren. Llavors jo crec que és aquesta idea en el segle XXII trobaran ampolles de Coca-Cola, i es posaran al museu, però no trobaran coses de valor, no? Una màquina d'aquestes igual no en trobaran cap. Jo què sé. I en aquest sentit em va agradar aquest enfoc que li donava el Ramon. Diu en Simorra, a la primavera de totes les plantes, on totes les plantes saben, i per tant pot llevar-se-li la pela fàcilment, de la pela de freixa i d'avellaner en fèiem xaramelles, cabrers, xiulits i trotes. A l'estiu, els nius i el saltar, pallers ens treia tota l'activitat de fustellar. A la tardor, que les canyes ja són fetes i a l'ésser tendres poden treballar-se fàcilment, en fèiem flaviols, xiulits, xaramelles, rossinyols, xiulits de senador i castanyoles. I a l'hivern, de les branques seques dels cardots, en fèiem tricotracos, de trossos de guisal o el bronzidor, els sarments secs, gallets i de les closques de nou, rec-recs i cigales. I per la Setmana Santa, de la fusta en fèiem massoles, garreus i tenebres. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc. Vaig al bosc a buscar,